poc a poc. Ficaré-ho a sense voler, Vale, el braç... Enrere. Foto. Va, ja faig la foto, vale? Ah, vale. Va, vinga, Jana. El cap una mica, a poc a poc. Vale, i ara... Canviant la boca. La boca en porta dos, ja. Espera't, espera't, un moment. Sí, ja en porta dos. Ara hem de canviar la boca. Espera't, espera't. Perquè el cap s'ha d'aguantar. Bueno, sí. No, però qui el feia, el cap? Ah, vale. Qui el feia? Ai, vale. Té. Et posa aquí, però els ulls. No, no, o sigui, ja, tu posa la boca, si et va millor sense la meva. Així. Perfecte. Vale, i ara el braç. Rafa, la primera m'ha sortit. El braç, molt una mica cap a baix. Ai, està al màxim. No, doncs fica més cap a baix. Mira, el truco és apretes i el tires una mica. Però ja està molt a baix, no? Però tu pots ficar el braç així com per junt, també. O cap enrere. Vale, enrere. Vale, doncs vinga, Jana, toca la teva part. El cap, a poc. Ui, mira, l'has mogut massa. El cap. Quina hora és ara? A 5. Està allà dalt. Falta un quart. Un quart de 6. Vale. Falta un quart. I ara el braç. Molt una mica. Vale. Tots enrere. I l'altre braç. L'altre no es mou. Foto. Ja l'has tirat. A veure, posa play. Posa play. Va, que ho filmem. Té, si vols t'ho poso. I hi havia una vegada. Va, sempre comença així. Comenta. És que està... Espera't. Torna a donar play. Ara no diguem res. Va, sempre comença així. Vale, mola, mola. Així. Torna a fer play, sisplau.